temes que ens trobarem aquí a la Coento no deixen de ser com el dia a dia de molta gent, en aquest cas de la gent on he crescut, la gent de pagesa, marinera, la importància de les històries del dia a dia, i després també se recuperen objectes quotidians, accions quotidianes, inclús fins a la pràctica i la tècnica són coses molt quotidianes, esbordar, enganxar, pintar, intentant contar històries. Aquí detrás tinc un mural que és un retrat familiar, després tinc un seguit de peces que formen com això que titulem la Coento, i hem ensenyat una miqueta tot el possible, des dels fetitxes a la Casa Noble, a les golfes tot aquesta part més de pintura i llenç, esmalt, i tenim al museu la ceràmica i un dibuix bastant important. Sí, és l'obra expressament que s'ha fet juntament amb l'exposició que tinc ara d'aquí 3 setmanes a Los Angeles, amb una galeria que es diu Loren Gallery, juntament amb la col·laboració de la meva galerista d'aquí a Espanya, que és Bader El Jundi,